El TGN Bàsquet va evitar el descens directe amb 10 victòries i l'Igualada amb 13, mentre que les tarragonines van fer-ho a les acaballes, l'últim rival del curs va fregar la permanència per la via ràpida. Curiosament, tot i la diferència classificatòria, el conjunt dirigit per Juan Carlos Arjona va endur-se el triomf dels dos compromisos de la fase regular. És a dir, que ja saben què és guanyar a la pista de l'Igualada. No serveixen de referència, no? Perquè fins i tot ara tenen un altre entrenador i potser una altra forma de jugar, no? Ni que siguin les mateixes jugadores, i elles intentaran jugar amb molt de ritme. Nosaltres també ens agrada jugar amb molt de ritme, però tenint en compte que en algunes posicions tenim avantatges, doncs potser hi ha moments de joc que no intentarem córrer tant, no? Però jo crec que l'equip que controli millor les emocions, en aquest cas, jo crec que és el que guanyarà, no? El descans de la setmana passada genera dubtes a l'hora de saber qui afronten millors condicions anímiques i físiques al darrer tram competitiu. Un dels dos equips baixarà la primera catalana i l'altre es mantindrà a Copa Catalunya. L'aspecte mental ens ha anat molt bé, per agafar forces també, però després està l'altra banda que a mi no m'ha agradat tant, que és que són massa dies parades. Ara el que hem de fixar-nos és oblidar aquesta temporada i afrontar aquests dos o tres setmanes de forma nova i amb energies renovades. I ha anat molt bé això, la veritat. Laura Hugh serà la referent de les Liles enmig del Ramadà. A les 9 de la nit i durant l'entrenament, la nord-americana s'alimenta per arribar en condicions a la final per la permanència. L'Igualada TGN Bàsquet es disputarà diumenge a 2:15 de la tarda. La ronda passarà pel Sagrat Cor el 2 de juny.